contentíssima i crec que tots ens emportem un gran sabor de boca d'aquest Fitur, un Fitur que estrenem després de la postpandèmia i que ha arribat a xifres que, parlant en el sector, estan contentíssims de les xifres d'assistència que hem tingut. I per part dels projectes que portem des de la Diputació, estem contents en el sentit de que ha tingut molt bona acollida el projecte de cicloturisme, el Next Destination, que anem a fer enmarcat baix la marca de Castellón Cycling, el projecte que va fer la Diputació en fons europeus, que són més de 4 milions d'euros els que anem a invertir en tota la província de Castelló per a que Castelló sigui una destinació turística, cicloturística de primer ordre. La veritat que també hem trobat que des del sector, tant públic com privat, han hagut molt bona acollida i esperem que tinguem molt bona resposta a aquest projecte. A nivell gastronòmic, també enguany hem fet una gran aposta per visibilitzar i portar la marca de Castelló Ruta de Sabor en els nostres tres restaurants estrella Michelin de la província de Castelló, que han estat ací en nosaltres, en Fitur, mostrant la seva varietat de plats que tenen en els seus restaurants fets amb productes de Castelló Ruta de Sabor. Per primera vegada també tenim un córner on hem servit degustacions de productes de Castelló Ruta de Sabor i crec que pensem al final que és importantíssim eix que és el turisme gastronòmic, que també li donem la visibilitat que cal ací en Fitur.